Formula la pregunta la senyora Gabriela Serra, de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Bon dia, gràcies. Senyor president, a primers de gener, Fira de Barcelona va fer pública la decisió d'incloure novament un estand de l'Exèrcit espanyol a la propera edició del Saló de l'Ensenyament, que es celebrarà el març vinent. Pocs dies després, la Fira confirmava que havia concedit triplicar l'espai destinat a les Forces Armades, passant de 36 a 100 metres quadrats. Afirmem que aquesta decisió contravé plenament el 5è punt de la moció 55-11 sobre la desmilitarització de Catalunya, que insta el govern de la Generalitat, concretament, a evitar la presència de l'Exèrcit en espais educatius i promocionals com el Saló de l'Ensenyament de Barcelona. Si recorda, l'esmentada moció va ser aprovada per aquest Parlament el 14 de juliol passat i amb una àmplia majoria, 80 vots a favor, 35 en contra i 15 abstencions. Sabem que la Generalitat, per mitjà del Departament d'Ensenyament, el de Treball, Afers Socials i Família i el d'Empresa i Coneixement, té una implicació directa, una participació organitzativa destacada i una responsabilitat significativa amb la celebració d'aquest esdeveniment. El conseller Jordi Baiget, per exemple, ostenta un càrrec rellevant en els òrgans de govern de la institució firal. És el vicepresident primer del Consell General de Fira de Barcelona. Així mateix, la Direcció General de Joventut, a través del Carnet Jove, és patrocinadora del Saló. La moció 55-11 sobre la desmilitarització de Catalunya, aprovada en aquesta cambra, conté diverses accions legislatives encaminades a la promoció i foment de la cultura de la pau. Entenem, doncs, que la sobirania d'aquest Parlament i el corpus legal que d'ell emana estan i han d'estar per sobre de les decisions d'una institució com és Fira de Barcelona, així com de l'estament militar espanyol. I no són els 80 vots que avui interpel·len el govern. És també un sector important de la societat civil que ho fa. Sindicats d'ensenyament, la FAPAC, els moviments de renovació pedagògica, passant per les entitats i centres d'estudi que treballen pel foment de la cultura de la pau, Justícia i Pau, Fundació per la Pau, Centre de l'AS, com tantes organitzacions veïnals i ciutadanes en defensa del territori, moltes d'elles membres de la campanya Desmilitaritzem l'educació. Per tant, president, què té previst fer el govern de la Generalitat de Catalunya? Quines són les accions que ha adoptat i les directrius donades perquè el proper mes de març l'Exèrcit no tingui presència en el Saló de l'Ensenyament? Tal com diu la campanya Desmilitaritzem l'educació, les armes no eduquen, les armes maten. Gràcies, senyora Serra. Té la paraula el president de la Generalitat. Sí, molt bon dia, molt honorable presidenta del Parlament, senyora diputada. Només un aclariment per tota aquella gent que poder, arran de les seves paraules, pugui pensar que tenim alguna responsabilitat més, tots en tenim, però alguna de més de la que pertocaria a la Fira de Barcelona. La Fira de Barcelona no la presideix la Generalitat, la presideix l'alcaldessa de Barcelona. La decisió del Saló que vostè fa referència és exclusivament la gestió, la responsabilitat de Fira de Barcelona. No és del govern de la Generalitat. És més, en aquest sentit, nosaltres presentarem una queixa per com han anat les coses. Ho vam fer al setembre, els hem adreçat una carta en la que traslladàvem la preocupació que aquest Parlament va expressar sobre la presència de l'Exèrcit en aquest saló. Aquesta carta no va ser atesa per la Fira de Barcelona. I per tant, des d'aquest punt de vista, deixi'm que em sorprengui per un parell de qüestions. La primera, per un escàs interès a saber el cost que té pels contribuents catalans la presència reiterada de l'Exèrcit espanyol en aquesta fira. Crec que estaria bé, tota aquella gent que té interès a conèixer com valen les coses i què costen les coses en aquest país. I la segona és que em sembla que si hi ha un sentiment ampli expressat per les institucions, totes les institucions, i l'Exèrcit és una institució també de l'Estat, haurien d'intentar aproximar-se a aquesta voluntat i a aquest sentiment. És perfectament compatible que l'Exèrcit espanyol faci la seva feina, la feina que té encomanada, és perfectament compatible amb que respecti o es respecti el que és el sentiment de la majoria de la societat que se sent sorpresa
perquè en un saló d'aquestes característiques hi hagi la presència d'un cos que té la seva responsabilitat, la seva feina i que és necessari. No partim de la idea que la seguretat és una cosa que puguem banalitzar o que la puguem delegar. La seguretat és imprescindible i els estats i els països han de tenir seguretat, però creiem que és perfectament compatible aquests dos interessos i que no calia, i així ho farem saber a la Fira, i si hem de prendre alguna mesura en aquest sentit, doncs la prendrem, que es anés més enllà del que s'ha expressat en aquest Parlament, que crec que és un fidel reflex del que expressa una majoria de la població de Catalunya. Moltes gràcies, president. 11a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Xavier García del Grup Parlamentari Popular de Catalunya. Gràcies, senyor president. En relació a la conferència que vostè va celebrar ahir en una sala del Parlament Europeu i en la que no va assistir cap autoritat europea, com valora vostè que ni tan sols cap persona rellevant assistís a la mateixa? Gràcies, senyor Albiol. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albiol, celebro que finalment reconegui que la conferència no es va fer a cap bar i que hagi tingut més remei que admetre que es va fer, efectivament, en una sala del Parlament, com ha dit el vicepresident o com ha dit el conseller Romeva, per cert, després de la sala plenària, la més gran, amb una sobreocupació, com va poder veure a les imatges. No ho sé, m'hauria de descriure què vol dir persones rellevants. Per mi totes les persones que van venir eren rellevants, siguin ciutadans, siguin eurodiputats, siguin persones del cos diplomàtic, siguin periodistes estrangers. Per mi ho eren tot de rellevants. Gràcies, president. Té la paraula el senyor García Albiol. Decía el presidente Tarradellas que en política se puede hacer de todo menos en ridículo, y yo añado aún menos en el Parlamento Europeo. Señor Puigdemont, ya no es que a usted no le fuera a ver absolutamente ninguna persona ni ninguna autoridad relevante, es que ni tan siquiera de los 751 diputados que tiene el Parlamento Europeo, ni tan siquiera el 3% asistió a la misma. Solo le visitaron, asistieron un 20%, ese 3% que parece que les persigue a lo largo del tiempo algunos de ustedes. ¿Quiere que le diga, señor Puigdemont, cuál es la imagen de la conferencia que usted hizo ayer? Esta es la imagen que queda de la conferencia que usted hizo ayer. Unos señores de Calafell sacando cartelitos, señores con máquinas de hacer foto al mejor estilo turista y niños de menos de 11 años asistiendo a la conferencia. Esta es la imagen, incluso con la presencia de alguna persona, si más no, singular en la misma. A partir de aquí decirle que es una reunión que solo llenó de personas convencidas, de personas desplazadas, muchas de ellas desde Cataluña, en algunos casos subvencionadas, y este es su poder real de convocatoria. Esa conferencia, señor Puigdemont, es una gran mentira como es una gran fantasía la política que está llevando en el último año. Es un relato infantil con el dinero de todos. Y la respuesta a su desafío la tuvo ayer precisamente. Está políticamente aislado. Vive, señor Puigdemont, en un desierto institucional. Háganos un favor a todos. Su tiempo y el dinero de todos los catalanes, dedíquelo a aquello a lo que de verdad preocupe a la mayoría. Priorice el dinero y su esfuerzo en aquellos 460.000 catalanes que hoy no tienen trabajo. Se lo agradeceremos todos, pero especialmente esas personas que son las que peor lo están pasando. Muchas gracias. Gràcies, senyor García Albiol. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Albiol, ha estat molt oportú citar Tarradellas la seva atribuïda frase que en política es pot fer de tot menys el ridícul, justament, i segons després vostè acaba de demostrar efectivament que el senyor Tarradellas tenia raó. Tindrem oportunitat
Tindreu, a més, oportunitat de fer-ho perquè enguany, el mes d'octubre, farà exactament 40 anys del seu retorn, cosa que ens permetrà tenir una visió molt panoràmica del que ha representat l'evolució política d'aquest país des de l'arribada del president Tarradellas, investit com a president de Catalunya abans de l'aprovació de la Constitució, en aquest palau, en el Palau del Parlament i en el Palau de la Generalitat, i de per què d'aquelles esperances avui en tenim aquestes il·lusions. Però dit això, em sembla que vostè li deu una explicació a la gent de Calafell. Té algun problema amb la gent de Calafell? Què li passa? Vostè li preocupa que gent de Calafell vagi a visitar el Parlament Europeu o que la mainada hi vagi? Jo creia que l'interès dels parlamentaris en democràcia era aproximar les institucions a la ciutadania. Veig que vostè comparteix la idea de que les institucions han de ser com palaus daurats perquè hi puguem posar catifes com la catifa de l'ambaixada espanyola al Vaticà que val 40.000 euros i que cap de les persones que van al Parlament Europeu ahir tindrà l'oportunitat de trepitjar mai en la seva vida. Bé, escolti, un consell que no farà cas, i potser és millor que no em faci cas, no es creguin la seva pròpia propaganda. Aniran malament. Pensar que la gent que assisteix a una conferència és ningú, no tenir tan sols l'interès a mirar, no què diuen les seves publicacions de capçalera, omplir una mica el panorama, mirin exactament què comenten i què analitzen periodistes especialitzats, mirin qui va venir exactament i què representa qui va venir, mirin les persones que van venir, mirin els efectes que tindrà l'explicació del cas català a Europa i al món, perquè allà l'interès hi és. I les preguntes hi són. I l'interès i les preguntes se les haurien d'haver posat vostès fa uns quants anys i potser avui, en lloc de fer aquesta cara d'esturats perquè passen coses que vostès deien que no passarien mai, entendrien alguna cosa més. Gràcies. Gràcies, president. 12a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Lluís Rabell, del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot. Moltes gràcies, presidenta. Molt honorable. Potser que intentéssim aterrar de la política dels polítics a la política de les persones. El diumenge al vespre vam tenir moltes i molts l'agradable sorpresa de veure aquella emissió, aquell programa de TV3, Jo Pregunto, en què una nodrida representació i variada representació del país li feia preguntes i plantejava problemes que rarament se senten a la televisió, en boca dels periodistes, i encara menys en boca dels tertulians. Fins aquí tot bé i felicitar TV3 i felicitar-lo també per no haver defugit cap resposta. Tanmateix va ser curiosa la reacció molt generalitzada, no només dels tertulians, que es poden sentir una mica descol·locats, sinó de bona gent del seu entorn i fins i tot de responsables polítics que van considerar, van tenir reaccions irades davant la presència de veus poc freqüents a TV3. Jo li volia només fer una pregunta a vostè. Com el seu entorn creu, emprant l'expressió consagrada, que els hi van entrar a robar a casa? Gràcies, senyor Rabell. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Rabell, sincerament no entenc aquesta reflexió final perquè si alguna expressió ha fet aquest govern en relació a aquest programa va fer la consellera Munté en roda de premsa on va ser preguntada al respecte i crec que va ser explícita i res del que va dir, res es pot interpretar ni forçant les coses en la línia del que vostè ha dit. Una mica més de respecte pels professionals de TV3, de respecte pels ciutadans que van anar allà, de respecte per al govern que va assumir un risc amb ganes de contribuir precisament a demostrar i a combatre una propaganda a la que potser alguns grups hi han contribuït, a pensar que els mitjans públics d'aquest país fan una feina diferent de la que estan fent i que explica, per cert, que continuïn sent líders d'audiència després d'uns quants anys. Gràcies, president. Té la paraula el senyor Rabell. Sí, nosaltres ens felicitem d'aquest programa de TV3 i l'encoratgem a seguir per aquesta línia, perquè justament en un programa en què es dona la veu a la ciutadania se sent a parlar de coses com les retallades, com el greuge que suposa per l'educació pública els concerts amb les escoles que s'agreguen per sexe, se sent parlar de les injustícies, de desigualtat social, de les dificultats de l'accés a l'habitatge. I justament
justament el que ens ha sobtat i el que ha sigut curiós, miri, consulti i escolti el seu entorn, les reaccions que hi va haver. Nosaltres ens felicitaríem que TV3 seguís per aquesta línia i que aquest diàleg amb la ciutadania seguís. I sobretot el que demostra aquesta missió és que allò que hem estat batallant durant setmanes i que sembla que no ens en sortim gaire, i és tenir uns pressupostos socials, és allò que realment donarà cohesió al país i respondrà a les preocupacions del país que quan parla amb aquestes veus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rabell. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Senyor Rabell, també se'n parla aquí de retallades, d'escola concertada, de desigualtats socials. Per tant, no li atribueixi en un programa una funció que també està fent aquest Parlament. Ho dic en benefici de tots vostès, perquè al final algú pensarà que el que preocupa als 135 diputats no està connectat amb la realitat del carrer i cregui'm, no només en el ple per les preguntes que fan, sinó a les compareixences dels consellers a les diferents comissions, queda clar que hi ha, feliçment, una comunió entre els representants de la ciutadania i els ciutadans. I per això, molt sovint podem dir amb certesa i amb seguretat que quan aquí ens expressem i aquí votem i arribem a majories, som un reflex del que vol i sent la majoria de la població de Catalunya. No podem agafar les majories socials només quan en un programa de televisió ens van a favor. Agafem-les totes i jo els agafo totes. També la del dia del Jo Pregunto. Crec que va ser una bona notícia. Va ser un bon servei de televisió pública que, insisteixo, desmenteix la propaganda que s'està estenent de manera irresponsable i que projecta una ombra de sospita sobre els bons professionals. Una bona televisió pública és això. Una altra cosa és l'horari, el prime time. Estem convençuts que aquí ens posaríem d'acord que l'horari potser no és el més indicat. Segona, crec que els ciutadans han de poder preguntar el que vulguin, amb el to que vulguin, representant a qui vulguin, al president o a l'alcaldessa de Barcelona o al president del govern espanyol, que per cert també tenen mitjans de comunicació dels quals són responsables. Crec que l'exemple de la televisió pública catalana es podria estendre i crec també que s'ha de repetir, perquè en alguns que prediquen la nova política crec que els hi convindria practicar-la. Nosaltres la practiquem directament. Gràcies. Gràcies, president. Senyor Rabell, ja ha acabat? Li queden 29 segons, no? No, li dic perquè com que abans, però no, ja veig que no. 13a pregunta. El president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Miquel Iceta del grup parlamentari socialista. Molt honorable senyor president, quina valoració fa dels acords presos a la darrera conferència de presidents i dels seus efectes sobre els catalans i les catalanes? Gràcies, senyor Iceta. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Com segurament vostè haurà pogut llegir, efectes, cap. Cap ni un, cap. Per tant, després de l'experiència d'anteriors conferències, deixi'm dir-li que la valoració que em faig també és enormement escèptica. Gràcies, president. Té la paraula el senyor Iceta. L'eufonia d'escèptica i escèptica em permet dubtar sobre el matís, però vostè ja sap què n'opino jo de la seva absència. Crec que és un error, crec que és una dimissió de les seves funcions. Vostè té dubtes sobre la conferència de presidents, vostè és independentista, però malgrat aquests dos fets jo crec que vostè hi hagués hagut d'anar. En tot cas, la meva pregunta era què li sembla els acords que es van prendre i que apunten algunes prioritats polítiques sobre les que el govern català hauria de tenir posició. La primera, el finançament. Pensa vostè enviar algun expert a la comissió o efectivament això ho ha delegat en el govern de les Illes? És a dir, renuncien vostès a millorar el finançament de la Generalitat, sí o no? M'agradaria saber què en pensen sobre establir una estratègia comuna front al repte demogràfic, sobre que el Senat celebri una reunió o dues de la Comissió General de les Autonomies per parlar d'educació o de violència masclista, què n'opina sobre la necessitat de cooperació en matèria de protecció civil, què n'opina sobre els mecanismes de coordinació que es pretenen impulsar en matèria de pobresa energètica o de la dramàtica situació dels refugiats.
Voldria saber si aquestes qüestions, ja que vostè no va voler anar a la conferència de presidents, li plantejarà el president Rajoy quan es vegin. M'agradaria saber com està la negociació dels 45 punts plantejats, referèndum a banda i 45 més 1. Activarà els mecanismes bilaterals que estan en aquests moments congelats, tal com li demanem amb una moció que es debatrà en aquest mateix ple. Hi haurà algun avenç en matèria d'autogovern o de finançament d'aquí a les eleccions? Vostè ens parla d'una declaració d'interdependència. I jo crec que tenim interdependència per molt de temps, vaja, jo crec que per sempre. Necessitem més i millors relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya. Necessitem diàleg, negociació i pacte. I això és cosa de dos. Puc admetre-li que l'altra banda no ha semblat gaire disposada en els darrers 5 anys, però sembla que ara, com a mínim, a parlar estan disposats. Jo li demano que no resigni a l'absència de diàleg, que aturi el compte enrere i deixi una oportunitat a la negociació, perquè mentrestant no arriba la independència, que potser no arriba, què? Moltes gràcies, senyor Iceta. Respon el president de la Generalitat. Sí, moltes gràcies. Crec que ho he reiterat en més d'una ocasió, avui aprofitaré la seva pregunta, senyor Iceta, per tornar-hi a insistir. No renunciem a cap euro ni a cap cèntim que li pertoqui als catalans a través de cap dels mecanismes en vigor, l'antic model de finançament o el futurible model de finançament, perquè no hem deixat de pensar, i potser algun grup, arran de la seva reivindicació de participar del nou model de finançament, ara en prendrà consciència, no hem deixat de reivindicar que a Catalunya no se la tracta amb justícia. I aquest és un concepte que té a veure amb la dignitat, no només amb la matemàtica de la fórmula de finançament, sinó del respecte i el reconeixement. I això no ha passat, tampoc a la conferència de presidents, en absolut. Al contrari, justament si alguna cosa va sortir de la conferència de presidents és un cop de peu a la pilota endavant per dir d'aquí un temps hem d'arribar a un acord. Creguin que per això es podien haver estalviat els diners que representa la conferència de president i hauríem enviat un missatge un pèl més rigorós i de convenciment a la ciutadania. Dir que farem una comissió per estudiar el model de finançament és no dir res. És no dir res. Quan a més es porten 3 anys de retard. 3 anys de retard. No parlo de la convocatòria de la conferència, que ja en portava uns quants més, sinó del nou sistema de finançament. Creiem tots, i crec que això també ho ha expressat alguna altra comunitat autònoma, que ens mereixíem alguna explicació sobre aquest retard. I sobre què passa amb els diners que aquest retard representa de menys per comunitats mal finançades. I en aquest sentit, tot el suport a les Illes Balears, tot el suport al País Valencià. I també veurem què representa, i crec que de molt positiu, el fet que no hagi de ser Catalunya la que hagi d'assenyalar els problemes fiscals que hi ha a Espanya. I que comencin a ser una responsabilitat de les comunitats autònomes espanyoles les que assenyalin allò que Catalunya ha assenyalat sempre amb el dit i que potser per aquesta raó no s'ha acabat de resoldre mai. I ara comencem a veure una mica com certes autonomies es confronten davant del mirall. Però sap quin és el problema? No de les intencions, no dels acords fins i tot de celebrar reunions bilaterals, ni aquesta cosa que ens entusiasma tant des que el Senat faci no sé què. El problema són els compliments, que no ho hem après, això ja. Si d'acords en fem molts, de cimeres n'hi ha moltes, de reunions n'hi ha moltes, fins i tot hi ha lleis aprovades en aquest sentit, hi ha acords aprovats en aquest sentit. Un dels acords, les conferències de presidents, si s'ha incomplert. El problema no és, per tant, arribar a acords, és el compliment d'aquests acords. Em pot dir algú si de la conferència de presidents en va sortir un sol mecanisme, un de sol, que resolgui aquest problema, que garanteixi que els acords es compliran? Jo no en vaig veure cap. I estic convençut que no hi era. President. Gràcies, president. 14a pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta la senyora Inés Arrimadas, del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Puigdemont, ja fa un any que vostè és president de la Generalitat. Quin balanç fa de la seva gestió al capdavant del govern durant aquest any? Gràcies, senyora Arrimadas. Respon el president de la Generalitat.
Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora Arrimadas, bon dia. Crec que seria molt, diguem-ne, impúdic per part meva que jo fes una valoració de mi mateix. En tot cas, vaig tenir oportunitat de passar un, diguem-ne, primer examen a la qüestió de confiança i en el debat de política general van sortir unes conclusions i deixo el judici de tots vostès i de la ciutadania la consideració que els mereixi aquest any a la presidència de la Generalitat. Gràcies, presidenta. La paraula a la senyora Arrimadas. Gracias, señora presidenta. Como siempre, usted huye tanto de las preguntas como huye de la realidad de los catalanes, señor Puigdemont. Le voy a dar datos objetivos de su gestión durante este año. Hemos empezado el 2017 como se empezó el 2016, con ustedes en manos de una asamblea de la CUP. En toda la democracia solo ha habido 2 años con menos actividad legislativa en esta Cámara que el año 2016. Por no cumplen ni con su propio programa de gobierno, porque ya hemos perdido la cuenta de cuántas veces han tenido que mutar su propia hoja de ruta. Y cuando apenas lleva usted un año como presidente, ya dice que se va, ya diu que plega. Usted no va a la conferencia de presidentes para negociar un mejor sistema de financiación, pero es capaz de gastarse en un solo día 130.000 euros de todos los catalanes en propaganda de un acto en Bruselas para hablar de lo de siempre, de lo único que usted habla, que es de repetir el 9N. Ha ido usted al corazón de la Unión Europea a hablar de desunión. Ustedes destinan mucho esfuerzo y mucho dinero de los catalanes en Europa, pero ¿sabe qué pasa? Que no le reciben ni una sola autoridad europea. Y sí que reciben a otros presidentes de otras comunidades autónomas, quizás porque no van con los mismos planes que usted. Y además no solo eso, sino que ustedes obligan a que continuamente gobiernos, embajadas e instituciones europeas tengan que hacer comunicados desvinculándose de sus actos y desmintiendo sus afirmaciones. Y todo eso afecta a la butxaca dels catalans, al bolsillo de los catalanes y a la imagen de Cataluña. Y lo hace de una manera negativa. Con ustedes ya sabemos lo que esperar. Muchas fotos, muchos eventos, muchos actos cuya propaganda nos cuesta a todos un ojo de la cara, pero trabajo, poco. Y soluciones a los problemas reales, ninguna. Usted es un presidente, déjeme que se lo diga, ausente y provisional, de un gobierno que no trabaja por los catalanes, que tiene planes irreales e ilegales y que además se juega todo y siempre a la ruleta de la CUP. Estamos y ustedes están ante un fin de ciclo, un ciclo que empezó en el año 2010, que empezó con una apuesta por la independencia, por la separación, pero ya no podemos perder ni un año más, señor Puigdemont. El mundo se mueve y nosotros tenemos que aprovechar las oportunidades. Si, como parece, en los próximos meses tenemos elecciones, los catalanes tenemos una oportunidad de recuperar un gobierno con sentido común, que trabaje para todos y que tenga un proyecto realista. Acéptenlo. Ustedes no van a conseguir su único objetivo, que es sacarnos de España y de la Unión Europea. Todo lo contrario. Los catalanes vamos a seguir participando y liderando las reformas de toda España. Muchas gracias. Gràcies, senyora Arrimadas. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora Arrimadas. Ja sé que a vostè no li deu interessar gaire llegir-se els resums del que aprova el Consell Executiu, perquè podria arribar a la conclusió, en fi, que dels 22 projectes de llei potser són pocs, per nosaltres són els correctes, 22 projectes de llei, però en tot cas no descriuen aquesta realitat de paràlisi, d'absència, de provisionalitat, que no treballa, que vostè projecta, vostè i la seva propaganda projecten sobre el govern. Deixin que siguin els ciutadans que jutgin si el govern treballa o no. Són els que mirin si els consellers, quan hi ha un problema, si el president, quan hi ha un problema, responen o no responen. I no ho dic pel programa del Jo Responc, sinó si hi som o no hi som. Deixi que sigui la ciutadania de Catalunya. Tinc la sensació que pensa que aquest govern, amb tots els seus defectes, aquest govern compleix. Compleix de manera molt honorable, molt propera, molt senzilla, però és la nostra manera de complir, sense focs artificials, i això potser fa que vostè, que estan molt acostumats a llegir la realitat a partir dels focs artificials i dels focus artificials, els faci la sensació que aquest govern justament no estigui present i no estigui treballant. Això el porta també a una altra confusió interessada. Diu, vostè se'n va, jo no me'n vaig. No sé si li he donat una bona o una mala notícia, però jo no me'n vaig. Jo em quedaré aquí fins al final i a fons, que és el que he dit. Jo el que he dit, i he reiterat, i crec haver-ho dit també en aquesta cambra parlamentària, davant de l'escepticisme d'alguns portaveus que no s'ho creien, que un cop acabi aquest període, jo no tinc intenció de continuar. D'altres sí, ben legítimament, de fer carrera política, però el meu propòsit, i el que jo he compromès sempre a la meva activitat, és a complir aquesta paraula.
però sí que li voldria parlar del que ha passat en aquest any a Catalunya, perquè ens preocupa tant la butxaca dels catalans que no només hem parat de reclamar al govern espanyol que pagui el que deu, que això sí que afecta les butxaques dels catalans, sinó que hem tingut una intensíssima activitat per captar inversió estrangera i perquè creixi l'economia, i perquè es redueixi l'atur. I, ai las, aquestes coses han passat, i han passat més bé que Espanya. S'ha reduït l'atur a més velocitat que Espanya, hi ha hagut molta més inversió estrangera que no pas al conjunt d'Espanya, i s'han creat moltes més empreses a Catalunya que precisament a Madrid, contra el mantra de la seva propaganda dient que a Catalunya hi ha una fuita d'empreses. A veure quan s'enteraran vostès de quina és la realitat que els toca a vostè controlar a partir de la seva tasca de cap de l'oposició. Gràcies, president. Quinzena pregunta al president de la Generalitat sobre els darrers esdeveniments polítics. Formula la pregunta el senyor Jordi Turull, del grup parlamentari Junts pel Sí. Sí, moltes gràcies, presidenta. Molt honorable president. Des que ha començat l'any, tot l'unionisme, i avui n'hem tingut un tast, l'unionisme en general i l'Estat en particular, han passat, de cara a mirar de menys tenir el procés que viu Catalunya, de mirar d'aturar-lo, han passat del que va ser l'any passat, que tot era la seva campanya de la por i de l'amenaça. Hem començat l'any amb el que seria la campanya dels despropòsits, del joc dels disbarats, perdent autènticament els papers i dient i fent coses de veritat que estan denotant que, com diuen al meu poble, no toquen ni quarts ni hores. Hem sentit la vicepresidenta del govern de l'Estat dient que un referèndum és una anormalitat democràtica. Hem vist que tractaven la conferència que fa vostè, president, el vicepresident i el conseller de xerrada, de cafeteria, i activant tota la diplomàcia per intentar que això no sortís bé. Hem vist el senyor president del govern central demanant que la web de la Generalitat es pugui consultar en castellà quan fa 20 anys que es pot consultar en castellà, i si abans no es podia consultar és perquè no hi havia internet. Avui hem sentit el senyor delegat del govern amb unes declaracions que traspassen tota línia permesa de la demagògia, d'una baixesa moral, intentant vincular les despeses que haurà costat la conferència d'ahir amb la mort d'una nena. I des d'aquí li reclamem que faci una disculpa pública. Li demanem això. No és propi d'ell. I a l'altre costat també vam sentir com el president del PSOE ens tractava de medievals i ens deia, mira, escolti, no els demanem que se sentin espanyols, el que els exigim és que siguin ciutadans d'aquí a la força, ens tracta de medievals, ell que ens proposa seguir amb una monarquia. I ahir també el president del Círculo d'Empresarios va dir allò que els empresaris fugen de Catalunya com de la peste. Hi ha allò que diuen, president, que si l'adversari s'equivoca no el distreguis, però jo crec que n'hem de parlar. I nosaltres volem parlar de la conferència d'ahir. Primer dir-los, crec que compartiu el sentiment no només d'aquest grup, sinó de molts ciutadans que vam tenir una gran satisfacció i ens vam sentir enormement ben representats. I a més, perquè vam parlar molt clar i molt serenament. Molt serenament, i no era fàcil després de tot el que es va activar i el que es va fer justament perquè això no sortís bé. I nosaltres la nostra va anar bé, i van explicar molt bé el què, el com i el per què volem fer tot això. Per això nosaltres li volem preguntar quina valoració en fa d'ahir a Brussel·les i també tinguent en compte tot el que havia fet la diplomàcia espanyola i alguns partits espanyols. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Turull. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Turull, la valoració és positiva. En primer lloc, perquè aconsegueix un propòsit que també és un encàrrec d'aquesta cambra, que fem pedagogia, que ens expliquem. Hem anat a explicar a Brussel·les el mateix que expliquem aquí i el mateix que expliquem a Madrid. Qui hagi pogut tenir l'oportunitat d'escoltar-nos en qualsevol d'aquests llocs sabrà que diem el mateix allà on anem. El mateix. Perquè volem explicar-nos. Volem que allò que alguns reclamaven, el dret a saber, doncs volem complir amb aquest dret a saber. Què està passant a Catalunya? Hem anat a explicar-ho i vull agrair, per cert, l'esforç de tanta gent i l'assistència de tantes persones a l'acte d'ahir, perquè crec que va donar també un bon to de com aquest país demana les coses i com fa les coses aquest país. En segon lloc, perquè és positiu. És positiu perquè tot allò que és apropar, insisteixo, la ciutadania a les institucions és molt bo i és molt necessari. És més, jo diria que les institucions europees estan molt necessitades d'aquesta proximitat. Ho dic amb tota claredat. Crec que ahir vam donar una bona notícia a les institucions europees. Que hi hagi ciutadans que puguin apropar-se i se sentin seu al Parlament Europeu
o qualsevol Parlament és una bona notícia. I que hi hagi transversalitat en la presència en una activitat al Parlament Europeu és necessari. Les institucions europees estan molt necessitades d'aquesta proximitat i el catalanisme, històricament, sempre ha estat al costat d'Europa i de l'europeisme. I en tercer lloc, és positiva també el balanç perquè es comprova reiteradament en aquests anys que Catalunya és subjecte d'interès a Europa per diverses raons. En primer, pel seu dinamisme econòmic, empresarial i cultural. Catalunya és un territori que desperta un gran interès pel seu dinamisme econòmic, empresarial i cultural i tenen, naturalment, interès a posar preguntes i a saber què passa als seus màxims representants. Catalunya és un país enormement atractiu per les inversions i per les noves indústries. I, per tant, també el seu president, els seus consellers, tenen el deure de viatjar pel món i d'explicar als diferents agents el que està passant a Catalunya per aconseguir que aquests bons resultats del 16 es puguin multiplicar el 17 i el 18. I, evidentment, és clar que sí, Catalunya és atractiva pel procés polític, per les mobilitzacions cíviques, civilitzades, pacífiques i per les demandes dels catalans sostingudes en el temps i defensades per una part de la població i per les seves institucions. Per tant, tot allò que sigui explicar és positiu, tot allò que sigui explicar Catalunya al món és positiu, perquè això, al final, el que fa és reforçar la democràcia, que són les regles del joc en les quals Catalunya vol jugar la seva història, i el que fa és reforçar les nostres oportunitats com a país. I les oportunitats com a país tenen un beneficiari directe, que són els ciutadans, i per això treballem. Moltes gràcies.